Hola, bon dia. Em dic Yasmín. Us vull parlar sobre el llibre Com un miratge, de Maria Mercè Roca, de l'editorial Barcanova. Es va publicar el 2016. Us vull recomanar la lectura perquè a mi m'ha agradat molt. És un llibre en el que cada capítol passa una cosa nova. Barreja aventures, amistat i amor. El llibre tracta de la problemàtica de l'amor, la gelosia i la distància. El relat transcorre a l'any 2000, més o menys, en un poble dels Pirineus. L'argument és el següent. Un noi d'un poble dels Pirineus aquell estiu va conèixer a una noia, que era la primera vegada que anava a aquell poble. Va començar a quedar amb els seus amics i un dia la va portar a una cabanya que ell té al costat d'un riu, amagada perquè ningú anés. Allà li va donar el seu primer petó. I des d'aquell moment, la seva amistat va canviar. Anaven a la cabana sempre que podien. El món dels dos protagonistes és totalment diferent. Ell és sentimental i noble, mentre que ella és sensual i capritxosa. Quan l'estiu s'acaba i ells dos es separen, se n'adonen que aquell primer amor els ha fet canviar, madurar. Es tornaran a veure? O la seva història es quedarà en un estiu? Qui sap? Recomano aquesta lectura. A qui li agradi llegir, clar. I a qui li agradi llegir, sobretot, llibres romàntics, d'amistat i d'aventures. Els moments que més m'han agradat al llibre han sigut quan els dos protagonistes quedaven a la cabana, per estar sols sense que ningú els molestés. Aquest llibre m'ha agradat perquè reflexa la realitat d'un amor d'estiu, la distància, la gelosia que et causa aquesta. Les ganes de tornar a veure l'altra persona i no poder. Em sembla que està bastant reflectat en el que passa a l'actualitat amb els adolescents i per això a mi m'ha agradat bastant. Espero que us hagi agradat aquest resum. Moltes gràcies per haver estat atents. Fins un altre dia!